Entre la dècada dels anys 40 i 70 del segle passat, el comerç de Valls va viure una etapa esplèndida marcada pel dinamisme i l'activitat intensa que omplia de públic els carrers i les botigues. Cansaladeries, carnisseries, farmàcies, merceries, sastreries, sabateries, pastisseries, queviures, adrogueries, peixateries, bacallaneries, vins i licors, confecció, rellotgeries, perfumeries, roba de la llar, adobs i pintures, llibreries i fins i tot una xurreria formaven part de l'entramat comercial de la ciutat. Entre els carrers de Sant Antoni, Espardenyers, Peixateria, La Cor, Major i Fornou i les places del Pati, de l'Oli i del Blat es dibuixava el centre neuràlgic de la trama urbana. La memòria col·lectiva de molts vallencs encara conserva la imatge d'una ciutat d'acreditada tradició comercial que rebia una afluència considerable de vilatans dels pobles veïns que volien proveir-se amb diferents productes. Era l'època en què la llet encara es comprava fresca a les lleteries i que la carn no es podia guardar a casa perquè de neveres n'hi havia ben poques. Així és que la gent havia de comprar poc i sovint i les botigues tenien feina de manera continuada. L'aparició de les grans superfícies i el canvi d'hàbits de la població amb una tendència clara a fer la compra setmanal va marcar un punt d'inflexió en la dinàmica comercial del centre històric. La progressiva degradació dels immobles, el deteriorament del barri en l'àmbit urbanístic i la falta de relleu generacional en alguns negocis han entreteixit un escenari complex que obre diferents interrogants de futur i que situen tots aquests establiments centenaris com a elements de valor incalculable. Iniciem d'aquesta manera el recorregut que ens durà per algunes de les botigues del centre històric de Valls. Ens trobem a l'inici del nostre itinerari. Justament darrere meu avui hi ha una sabateria, però fa molts anys hi havia una cansaladeria. Era la cansaladeria de Jaume Ferrer, on iniciarem la nostra primera entrevista. Entrevistem a Jaume Ferrer, representant de la tercera generació de cansaladers que a començament del segle XX va fundar la cansaladeria Ferrer al carrer Jaume Huguet, llavors coneguda amb el renom de Car Riuets. El renom, diguéssim, de Riuets venia de la meva besàvia, que es deia Josepa Rius, era una dona més aviat baixeta, que venia verdura a la plaça de l'Oli i li van començar dient la Riuets i aquí va començar el renom de Riuets. Durant l'època franquista es va produir l'engarjolament d'alguns cansaladers d'aquí del poble. Què ens en pot explicar d'aquest fet? No va ser alguns, sinó que va ser la totalitat dels cansaladers de Valls, perquè perquè jo no hi era, jo era viu, però va ser el meu avi, un dels que va ser engarjolat, perquè no van obeir unes ordres de matar uns porcs que prevenien de Múrcia, unes ordres del govern civil de Tarragona. De la seva època com a comerciant al carrer Jaume Huguet, quins són els principals records que vostè en té? El canvi de l'estructura de carrers i el canvi de locals comercials dintre del carrer. Fora dels dos locals comercials que som més antics, som el Josep Martí, guarnicioner d'aquí al davant, i nosaltres. Si ara tornés a començar la seva etapa laboral, repetiria com a cansalader a Valls? Sí, però hauríem de canviar la manera d'elaboració perquè avui les cansaladeries s'han anat cap als plats elaborats i això canvia molt l'estructura del negoci. A pocs metres s'hi trobava Patates Palau, establiment que durant mig segle ha elaborat patates i aperitius fregits. Actualment l'empresa es troba al passatge Artesans del Polígon Industrial de Valls i Maria Palau és la propietària i continuadora del negoci, iniciat pel seu pare. La Maria Palau és la continuadora del negoci que va fundar el seu pare a meitat dels anys 50 del segle XX. Patates Palau és un dels establiments, una de les botigues que ha experimentat la transformació més forta en els últims anys, de ser una petita botiga al centre de Valls, al centre històric, ha passat a ser una petita empresa al polígon industrial. Com s'ha produït aquesta evolució? Doncs el meu pare va comprar la barraca del senyor Rafael a la plaça del Pati,
Això era l'any 1956. Després va passar cap al carrer Jaume Huguet amb un edifici fixe, diguéssim, com era l'edifici del castell. Després, quan es va enderrocar, va decidir continuar amb el mateix negoci, però amb diferent format, diguéssim, de la venda al detall, va passar a la venda al major. I doncs mira, fins ara. D'aquest canvi heu trobat més avantatges que inconvenients o a l'inrevés? Doncs tot i tocant els mateixos ingredients, patates, oli i sal, el mateix tipus de fregir, és molt diferent. El contacte directe amb el públic per mi és molt enriquidor, era la botiga, me va enyorar molt quan ho vam deixar, i aquí és diferent de feina. Pros i contres, tots els seus avantatges i tots els seus inconvenients. El tipus de negoci és molt diferent, no sé quin és millor. Es va decidir fer-ho d'aquella manera, es va fer i s'ha tirat endavant. En algun moment us heu plantejat de tornar a obrir un establiment al centre històric de Valls? Doncs en principi no tenim intenció d'obrir una petita botiga a Valls, perquè Valls no té el dinamisme que tenia quan nosaltres teníem la botiga, on la gent passejava molt pel carrer i era sobretot els dissabtes i diumenges. I després que en aquests moments tenim una petita botiga a Reus, Patateria Lauri, que està a la plaça Mercadal, no? I compaginem les dues coses. En aquest moment, doncs, a Valls no hi ha intenció d'obrir. Més enllà, doncs no ho sé. La següent parada del nostre recorregut serà a l'inici del carrer de la Cort, on s'hi troba la llibreria Roca, fundada durant la dècada dels anys 40 del segle passat. La neta dels seus iniciadors és Júlia Sacall, actual responsable de l'establiment. L'Octavi Roca i la Júlia Ortiga van fundar l'any 1944 aquesta llibreria en la que ens trobem ara mateix. La Júlia Sacall ens explicarà com van ser els inicis i per què van voler posar una llibreria. Doncs, com has dit, se'n van fer càrrec el meu avi, l'Octavi, i la meva àvia, la Júlia, i el fet de que decidíssim posar una llibreria en lloc d'un altre tipus de negoci era perquè el meu avi, que estava força vinculat al món del llibre, va decidir que si havia d'ajudar la meva àvia, havia de posar un negoci que ell pogués venir. I qualsevol altra cosa no haguera rebut l'ajuda del meu avi, i vam dir, doncs, una llibreria, que és el que a mi em toca, i per això vam posar una llibreria. Que, de fet, aquí ja n'hi havia una abans. Va ser que era una llibreria, constava com a llibreria, però no hi havia ni un llibre, només hi havia estampes i alguna cosa de papereria, i fins i tot doncs, tenia la màquina de cosir de la mestressa dins de la llibreria. Per tant, no era llibreria. Com a llibreria, nosaltres vam ser els primers. Suposo, Júlia, que hi deu haver molta diferència entre el tipus de llibre que es venia llavors i el que es ven ara. El tipus de llibre que es venia l'any 44, naturalment, és molt diferent al tipus de llibre que es ven ara. Primer perquè l'oferta editorial no és la mateixa. Abans els llibres sortien pràcticament en comptagotes, ara és una llau d'edició, i es venien doncs, el que eren publicacions de clàssics catalans de l'època, clàssics universals, espanyols, alguna cosa de llibre religiós, però en el cas nostre, per exemple, no tocaven que no tocaven el que era temàtica religiosa. Ja hi havia una altra llibreria aquí a Valls que estaven una miqueta especialitzats en la temàtica religiosa. Però llibre infantil d'aquella època no ens enganyem, també era molt limitat l'edició que sortia. Eren els 4 contes clàssics i parem de comptar. Crec que dels inicis d'aquesta botiga també tens una bona anècdota que explicar-nos, no? Sí, segons m'han explicat, la mare, que ho va viure directament, quan van agafar la llibreria es van trobar amb caixes i caixes de... Bé, llibres ja us he dit que no n'hi havia caixes plenes de postals o fotografies del Calvo Sotelo, del Franco i del José Antonio. I com que ells vivien fins al vespre, que a l'hora de tancar vivien dalt al pis, es quedaven a dinar aquí a la llibreria i a la llar de foc per escalfar-se, en lloc de fer servir llenya, feien servir paquets sencers d'aquestes fotografies com a llenya. És a dir, van estar tot un hivern sencer escalfant-se amb el José Antonio, amb el Franco i amb el Calvo Sotelo. I després de tants anys, la botiga seguirà passant de generació en generació? Doncs em sembla que la llibreria Roca està condemnada, llastimosament, a morir amb mi. Primer perquè jo no tinc fills, els meus nebots tenen ja la vida, suposo, o la tindran ja encarrilada quan a mi em toqui jubilar, i crec que serà l'última Roca
com a llibretera. Continuem pel carrer de la Cort cercant l'establiment de roba de Ca Domènec. Fundat l'any 1892, August Domènec forma part, amb el seu germà, de la tercera generació en fer-se càrrec de la botiga, que du per nom el cognom Domènec. Fa prop de 120 anys, Pere Cortès Rodon va fundar aquest establiment dedicat a la venda de roba que des de fa dècades coneixem com Ca Domènec o Pepet de la Roba. Fa molts anys aquí s'hi venia roba en peça, però l'arribada del pret-a-porter i també del món de la confecció van modificar substancialment les característiques d'aquesta botiga. August Domènec ens pot explicar com van ser els inicis d'aquest establiment. Bé, aquest establiment ja fa més de 100 anys que hi és, el que passa que amb el temps s'ha mogut de lloc, no? Vull dir, no va començar aquí, sinó va començar, em sembla, a la plaça de l'Oli, després va anar al pati, estem parlant del meu avi, llavors el meu pare es va posar aquí al costat, al carrer de la Cort, doncs a dalt en un pis, i fa uns 50 anys que som aquí. La tercera generació, que som un germà i jo. Com has vist evolucionar el món de la venda i concretament les vendes en aquest establiment? Les vendes, bàsicament el canvi més gros que hi ha sigut de vendre, per exemple, llençols i peça, roba, metres, a la confecció. Jo això encara ho he viscut poc, però ho he viscut. I el canvi va ser molt gros. Perquè, clar, era vendre un producte a passar a vendre un altre que no tenia res a veure. Però, bueno, s'han anat adaptant i aquí estem i esperem que durem molts anys més. Els clients han canviat, no han canviat? Jo crec que sí. Abans hi havia més una fidelització del client i avui en dia, doncs, la gent compra allà on li sembla i on li escau més bé. Bàsicament és això. Abans poder sempre eren els mateixos clients i ara poder abarques més gent i agafes, vas anant picant d'aquí i d'allà i bàsicament és això. Consideres que el centre històric on es troba ubicada aquesta botiga continua mantenint el mateix dinamisme que anys enrere? No, ni molt menys. El centre històric ha canviat molt del que era. Avui en dia els vallencs no viuen al centre històric. Això fa que només, per exemple, el passeig que abans era anem al carrer de la Cort a passejar amunt i avall, no existeix. La gent viu al Fornàs o viu en urbanitzacions i s'ha disgregat al centre i ha quedat molt pobre quan a gent. Això fa que, per exemple, els divendres i els dissabtes hi ha gent, però el dia de cada dia és molt pobre. I llavors te venen a comprar els clients típics de sempre, però no com abans, que poder passaven passavolants i poder picaven i agafaves més venda. Quines expectatives de continuïtat, de futur, d'innovació té la botiga en aquests moments? Les expectatives són incertes bàsicament degut a la situació econòmica que estem passant ara, perquè ningú crec que pugui dir que la cosa està boiante, no? Però bé, jo crec que treballant i allò que diu Guardiola aixecant-se cada dia de matí, jo crec que ho tirarem endavant i poder serem 100 anys més. Me sembla. Continuem amb el nostre recorregut i ho fem fins a l'establiment de fotografia Massip. Datat de l'any 1967, en Sergi i el seu pare Genís són els continuadors de l'establiment traspassat per Agustí Gorín, reconegut fotògraf vallenc. Des de fa més de 40 anys, l'empresa familiar ha innovat tecnològicament adaptant-se als nous temps. La família Massip dirigeix aquest establiment de fotografia des de l'any 1967, però la història de l'establiment és molt més llarga. En Sergi Massip i el seu pare, en Genís Massip, ens en poden fer 5 cèntims. Bé, sí, doncs la fotografia Massip inicia a l'any 1967, al gener. És provinent d'un
traspàs de l'establiment del fotògraf anterior, que era Agustí Gorí. O sigui, el meu antecessor va ser Agustí Gorí, el qual formava també part de la saga dels fotògrafos, perquè va ser el que va agafar la fotografia de Català Pic. Quan la família Massip es va posar al capdavant d'aquest establiment, el carrer es deia carrer Baldric, però van viure també el canvi a carrer de la Cort, no és així? Efectivament, jo vaig viure el canvi del nom del carrer de la Cort, que abans era anomenat carrer Baldric, i en aquells moments que vaig al carrer de la Cort, degut a que hi havia un costum general del poble de passejar la gent, principalment els diumenges, i era de que anaven caminant fins al pati. Al pati feien la cursa en diagonal i a l'arribar al final tornaven a tirar enrere. Per tant, allò era com una processó. I la gent al carrer de Baldric, la Cort, es creuaven. Però només arribaven fins aquí a la cantonada del carrer de les Pescateries. I esclar, aquí se n'en tornaven i per amunt. I jo vaig veure que allò, pel meu negoci, no anava bé, perquè cap aquí baix ja no hi baixaven. I llavors me vaig espavilar una miqueta i vaig dir, doncs és qüestió de fer alguna cosa perquè la gent no parin aquí els 4 cantons aquells. I llavors va ser una remodelació de botiga, no la principal, sinó que llavors va ser de posar fotografies noves a l'aparador contínuament. I esclar, llavors la curiositat de la gent feia que en comptes d'aturar-se aquí a la cantonada, baixaven com a mínim fins aquí baix a veure els aparadors. Ja vam guanyar alguna cosa. I llavors, clar, els altres establiments d'aquí baix, al veure això em van ajudar també ells esmerant-se, i així vam aconseguir que el carrer de la Cort tingués més vista de cara als comerços. Doncs precisament dels orígens del carrer La Cort, l'historiador Francesc Murillo té alguna cosa que explicar-nos. Anem a veure què ens diu. Els noms és molt senzill, l'origen d'aquests noms. Carrer de la Cort, perquè hi havia la seu de la Cort del Batlle de Valls. El Batlle era el representant jurisdiccional de l'arquebisbe de Tarragona, que era el senyor de Valls, i tenia el seu tribunal, i el tribunal era la Cort del Batlle, i estava instal·lada en una de les cases d'aquest tram de carrer. I l'altre tram, doncs, el nom venia perquè era el més proper al castell de Valls. Manté aquest nom fins a mitjans del segle XVII, que es parteix en 3 carrers. Llavors tindríem el primer tram, que encara seria carrer de la Cort. Llavors del carrer de la Peixateria fins al carrer del Roser és carrer del Roser, perquè hi ha la capella del Roser, i a partir d'allí fins a la plaça del Pati continua sent carrer del Castell. Ja no és fins al segle XIX que adopta el nom de carrer de la Cort, i a mitjans del segle XIX agafa el nom de carrer de Baldric, que era un militar liberal del Pla de Santa Maria que estava relacionat amb Valls. I aquest és un nom que perdurarà fins ben entrat al segle XX, amb un petit incís durant la Guerra Civil que es coneixerà com a carrer de Durruti, el carrer de la Cort. I no recuperarà el nom original després serà un altre cop carrer Baldric i carrer de la Cort, i ja no serà el carrer oficialment de nou de la Cort a partir dels anys 70-80. El fill de Genís Massip, Sergi Massip, cada cop s'ha implicat més en el negoci. Com has vist l'evolució i com veus també el futur? Bé, l'evolució, amb els 20 anys que porto ja estant aquí amb aquest negoci, en aquests últims 20 anys ha sigut molt forta, no? O sigui, han sofert tot un seguit de canvis amb els quals durant aquest temps la fotografia ha evolucionat moltíssim. Sobretot el canvi principal és passar del rodet a passar a la fotografia digital, no? Amb tot el que tot això comporta o implica. I, bueno, el que sí que és veritat és que hem d'estar contínuament formant-nos i actualitzant també les idees, perquè avui en dia també
la ideologia de la gent, o el pensament de la gent, o les modes varien molt més ràpid. Llavors, vol dir que tu pots tenir una idea o pots tenir un estil, però té una caducitat. Llavors, per tant, ens hem d'anar renovant contínuament i redirigint el negoci cap a les tendències i cap a tot cap allà on van els gustos de la gent i cap allà on el progrés ens porta. És a dir, que si surten noves tecnologies o nous aparells o noves coses, doncs has d'estar sempre al dia de tot això. És complicat, però és així. I la ubicació al centre històric està garantida? Home, m'agradaria mantindre'n sempre aquí, perquè el centre històric, a part de tenir un valor sentimental per mi, perquè tota la vida he viscut aquí i he nascut aquí, doncs jo crec que és un aspecte de la ciutat que malauradament potser està una mica deixat, però que hauríem d'intentar recuperar entre tots perquè continuï tenint el valor com a centre històric i comercial de la ciutat. I llavors, en aquest aspecte, jo, amb tot el que pugui, treballaré per poder mantindre'm aquí. Seguim pel carrer de la Cort i aquesta vegada fem la nostra següent parada a la botiga de roba Plovinet. Era l'any 1939 quan Benet Plovinet va adquirir la sastreria Garriga al Sastre Gener, situada llavors al primer pis de l'immoble. 2 generacions després, Maria Neus Plovinet regenta la botiga amb roba per home. Maria Neus Plovinet Sola és l'actual regent de l'establiment Plovinet. Sempre s'havien dedicat a fer trajes a mida, però això d'un temps cap aquí ha canviat. Doncs sí, des del 1940, que mon avi es va quedar a una sastreria que hi havia aquí, que es traspassava, sempre havien fet a mida. Era una sastreria dalt d'un pis, tot era a mida, les camises eren a mida, els vestits eren a mida. Allò ens va posar una botigueta a baix, just als baixos, molt petitona, d'una mica de confecció. Això va anar canviant, mon pare també feia sastre, va tocar més la confecció, fins que ha arribat al punt que la mida ha desaparegut. Bueno, ho fa mon germà, pel seu compte, a banda, i la confecció ha guanyat. Es parlaves del teu avi com a impulsor d'aquest establiment. Com va agafar el negoci ell? Mon avi estava en una sastreria a Mataró, que estava fent d'oficial, que havia anat a prendre allà des de Martinet, des d'un poble molt petitet que hi ha a la Cerdanya, i el seu amo li va arribar a les orelles que hi havia una sastreria aquí a Valls que es traspassava, que era d'un sastre que es deia Gener, i li va comentar amb aquest Gener que ell tenia un oficial que potser valdria. Li va comentar al meu avi. Ell ja estava casat amb la meva àvia, que també treballava en la mateixa sastreria, i van decidir de vindre aquí a Valls. Es van quedar a aquesta sastreria, i des de llavors, doncs mira, mon pare ja va néixer aquí, la seva germana petita ja va néixer aquí, i es van instal·lar aquí. Tenim entès que la botiga no sempre ha estat al mateix lloc. No, hem tingut un munt de canvis. Sempre dins del mateix carrer, sempre hem estat al carrer de la Cort. La primera sastreria era dalt d'un pis, era el número 16, d'un primer pis. Després el meu avi va agafar un local als baixos, el número 14, just de tocar, però molt petitet. Aquesta botiga més endavant es va modernitzar. Després vam canviar aquí on estem ara, que és el número 5. Després vam obrir sastreria, o sigui, aquí era més confecció una mica més informal, vam obrir sastreria a la Cort número 16, però en lloc de dalt del pis als baixos, fins que mon pare el van jubilar, va tindre problemes a la vista, el van jubilar fa 5 o 6 anys, i llavors va ser quan vam tancar aquella botiga. La petita ja l'havíem tancat abans, aquella més petitona primera, i fins que ha quedat aquesta. En tots aquests anys, com heu vist evolucionar el negoci i quin és el futur que espera? Doncs hi ha hagut molts canvis. Clar, jo com que he sentit explicar des del principi que quan tot era a mida, els dimecres, per exemple, que era el dia de mercat, al migdia no es podia tancar perquè venia tota la comarca a comprar, fins ara ha canviat moltíssim. Des de notar-se molt els dimecres i els dissabtes, que és quan hi havia més feina, doncs ara, clar, això ha anat baixant, és una feina més regular, i clar, fa 4 o 5 anys cap aquí encara ha baixat més. Que al futur, doncs, no sé, esperem aguantar i tirar endavant amb el que es pugui. De moment, aguantar.
I del carrer de la Cort ens dirigim fins al Portal Nou, on des de l'any 2009 s'hi troba la farmàcia Galimany, durant 128 anys situada al número 10 del carrer Carnisseria. Primer van ser Pere Calmet, Isidor Murtra, Josep Culleré i fins a l'actualitat Romà Galimany comparteix la titularitat de l'establiment amb la seva neboda Adelina Murillo, que representa la tercera generació del negoci. Som a la farmàcia Galimany, ubicada fins fa un any i mig al carrer Carnisseria i des de fa poc situada al Portal Nou. Dels canvis que van motivar aquesta situació ens en parlarà Adelina Murillo, titular de la farmàcia. Doncs el canvi es va deure bàsicament a l'estat deplorable de l'edifici on estàvem, que estava molt vellet ja, i bàsicament també al carrer, que anava perdent el que era molt de comerç. Però això portava com a 10 anys, tancant-se botigues, però això bàsicament no era en si la botiga que queia al pis de dalt. En aquella zona va minvar molt el número d'habitants i per tant si baixa el número d'habitants també queda poca clientela i teníem que anar a buscar un espai més obert perquè en els temps actuals molta clientela es desplaça amb el seu cotxe i llavors vam pensar que potser hi havia un espai aquí al Portal Nou, que era vindre al Portal Nou, tindrà un espai amb molta llum, molt obert al públic i per tant pels temps moderns que estem i pels actuals era millor aquest desplaçament cap aquí. Des del 1948 la farmàcia porta el nom de Galimany, però els orígens en realitat es remunten molt més enrere. La farmàcia apareix en el llibre de la contribució industrial, de matrícula de contribució industrial, a l'any 1881, com el primer farmacèutic que hi va haver-hi. A partir de llavors, l'adreça d'aquesta farmàcia, la direcció, va començar sent carrer Carnisseria número 4, però que amb la reubicació de les vivendes després era número 8 i al final va ser el número 10. Durant aquest temps, fins que va aparèixer el meu pare, hi ha hagut 6 farmacèutics. 6 farmacèutics que hi havia en aquesta farmàcia, també un laboratori d'anàlisis clínics, i l'anterior al meu pare va ser el senyor Josep Culleré, que va estar uns quants anys, però després va vindre el meu pare. Anterior amb el Josep Culleré hi va haver l'Isidre Murtra, que va ser també alcalde de Valls. Llavors coincideix en que hi ha 2 farmacèutics que ocupen la mateixa farmàcia que han sigut alcalde de Valls, l'Isidre Murtra, abans de la guerra, bastant abans, i després el meu pare, que va estar exercint també a la farmàcia i al mateix temps va compaginar sent alcalde de Valls. Quins canvis en la dinàmica social, econòmica del barri antic heu pogut viure durant tots aquests anys que la farmàcia Galimany ha estat en ple centre històric? Els canvis han sigut grans, com tot el que ha sigut durant aquests anys de l'evolució de la tècnica i de l'evolució de les prestacions que hi ha quan el que s'ha passat pràcticament del llum de ganxo a la informàtica més sofisticada. Allà a la farmàcia encara hi havia un autoclau per desinfectar, un microscopi monocular. Bé, jo allà, a finals dels 50, quan estava d'estudiant, feia inclús fórmules i cada dia feia moltes fórmules, pomades, allà amb espàtules, fèiem també polvos, amb paperets, amb dosis un i dosis per diaris. Cada dia hi havia les fórmules xarops, teníem allà el vi de Màlaga que es posaven el xarop. Hi havia molta cosa manual de farmàcia, de productes farmacèutics n'hi havia pocs, molt pocs. Quasi molta, els metges feien molta formulació i es feia molta fórmula. I a partir dels anys 60 tot això ja va evolucionar cap a una influència més gran per part dels laboratoris farmacèutics i va anant desapareixent la formulació. Tindràs molts serveis, i donar molts serveis, no només de medicament, que és el que pròpiament s'entén, que és dins de la farmàcia, sinó que a més amb temes d'homeopatia, el que és formulació magistral, tot i que no es fa la que es feia n'hi ha anys llum de la que es feia, ara sembla que comenci altre cop a fer alguna coseta, però res a veure amb l'època que comentava ell, i ja et dic, és bàsicament
encarar-ho de cara a serveis, no? Perquè el que és el medicament. La següent parada d'aquest recorregut la farem a la cèntrica plaça de l'Oli. Amb orígens ancestrals s'hi troba Calçats Vives, establiment conegut amb el nom de Ca l'Ànima. Montserrat Vives, la seva propietària, és la continuadora del negoci que van fundar els seus pares Anton Vives i Maria Martorell. Els vallencs van fer servir durant molt de temps l'espardenya, tant per l'ús quotidià com per mudar. En aquella època era tanta la importància que tenia l'espardenya i el calçat que els mateixos establiments tenien cura de l'elaboració. A Calçats Ca l'Ànima, fundada l'any 1895, es van dedicar durant molt de temps a vendre espardenyes i d'això en saben molt. Com veníeu aquesta espardenya? A qui la veníeu? A tothom, vull dir... per mudar anaven amb espardenyes noves, de taraneta, i per treballar portaven l'espardenya de pagès. I l'espardenya amb tires de goma? L'albarca. L'albarca amb tira de goma. Per anar-te fora. Amb les tires de goma i tot, no? Sí, ara es fa la sola de pneumàtic igual que abans, però el damunt és de pell. I abans era tot de goma. Que tinc entès, segons documentació, que fins i tot l'usuari, la persona que es posava aquestes espardenyes, s'havia de lligar la cama amb draps, no? Sí, perquè els hi feien mal. Exacte. Es embolicaven els peus en un sac perquè... Els hi feien llagues. Sí. Ca l'Ànima és un establiment més que centenari. No fa gaire us van fer un reconeixement. Des de quan se'n parla d'aquesta sabateria? La crònica de Valls del 9 de març del 1929 ja hi ha una ressenya, un article sobre aquest establiment de l'any 1779. I aquest renom de Ca l'Ànima d'on ve? Els meus avis, la botiga la van començar els pares dels meus avis. I llavors van tenir 2 fills, el meu avi i el seu germà. El meu avi va seguir aquí a l'establiment dels pares i el seu germà, 2 carrers més amunt, va muntar una espardenyeria ell. Va morir jove i la viuda va seguir amb l'espardenyeria. I llavors la gent, allà en deien a Ca l'Ànima morta i aquí era Ca l'Ànima viva. Què recordes de l'època dels anys 60, 70? Aquests anys era quan hi havia més forasters i més gent. Els mercats era el dia que venien a Valls i els cotxes de línia, n'hi havia al Portal Nou, aquí a Sant Francisco, compraven molt, deixaven les bosses aquí a la botiga i llavors inclús el meu pare els ajudava a portar cap a Sant Francisco perquè venien i compraven tot. I era una altra vida, no tenien pressa, ara venen amb cotxe i tothom té pressa. Llavors, més antigament, inclús venien amb carro, aquí a la botiga sentia explicar als meus avis que treien l'esmorzar, esmorzaven i no tingueu pressa. Vull dir, era una altra vida. Té garantida la continuïtat al vostre negoci? No, els meus fills ja tenen la seva vida, tots 2 treballen i tenen el seu mòdul de vida, a no ser que algú de l'ofici ho traspassem o alguna cosa, però de moment està molt verd tot això. Continuem l'itinerari i ho fem fins al carrer Peixateria, molt a prop de la plaça de l'Oli. Allà s'hi troba Merceria Casa Mercè, el primer propietari de la qual va ser Francesc Dalmau durant l'any 1870, passant de generació en generació fins a arribar a l'actual regent de l'establiment, Mercè Llagostera. La Mercè Llagostera és la rebesneta del fundador de Casa Mercè. Ella fa més de 50 anys que és en aquesta botiga i ens podrà explicar quins són els orígens. Mira, el primer document que vam trobar d'aquesta botiga va ser a l'any 1870. Llavors la va fundar el que es deia Dalmau. I llavors, esclar, ha anat passant de tota la família. L'últim que el va tenir va ser el meu pare i després ja he sigut jo. I llavors, primer que tot, va estar aquí al davant mateix d'on estem situats ara. I crec que és de l'any 1933 que està col·locada aquí. Al carrer Peixateria. Al carrer Peixateria número 11. Abans era el carrer Peixateria, em sembla que era el número 8. Casa Mercè es troba situat en un punt neuràlgic, al carrer Peixateria. Durant molts anys aquí hi ha hagut gran afluència de gent,
Però l'evolució quina ha estat fins a arribar al temps actual? Mira, jo recordo que de petita, per exemple, quan vam començar, esclar, quan jo vaig començar, el tipus de clientela era diferent, hi havia gent, però era un altre sistema. Després, a còpia dels anys, suposo que hem tingut uns anys molt bons, que han tingut molta clientela de fora, de la comarca, i gent que sempre han anat venint. Ara, degut als canvis que hi ha hagut, clar, l'afluència de gent és menys, continua venint gent, la clientela, en tenim molta clientela que sempre han anat venint, però, esclar, el deteriorament del barri, la gent que hi viu en tot ha influït i la clientela no és la mateixa. La tradició de botigues, d'establiments com aquest es valoren prou? Jo penso que sí. Mira, entre altres coses, vull dir, la gent se'n dona compte de les botigues que són antigues i també van dient, mira, aquesta botiga és centenària i també els agrada venir-les a veure, com hi ha aquí a la farmàcia i altres botigues. Després també penso que la Càmera de Comerç ho va reconèixer perquè l'any passat ens va donar un títol a totes les botigues centenàries. Ens van invitar a un sopar, va fer una festa que van venir els presidents de les càmeres de comerç, de la Diputació, el de la Unió de Botiguers, i va ser una festa maca. I ens van donar un diploma a tots i mira que sempre fa il·lusió de tenir. Doncs justament la Cambra de Comerç i Indústria de Valls ara fa un any va homenatjar en diversos establiments, 41 en total, que complien 100 anys. Rafael Castells, el secretari de la Cambra de Comerç, ens explica en què va consistir aquest acte i els objectius que perseguia. La Cambra de Comerç i Indústria de Valls l'any 2009 va celebrar el seu centenari, ja que es va fundar entre finals del 1908 i 1909. Llavors, coincidint amb aquests 100 anys, es va buscar els establiments comercials i industrials de la comarca, i de Valls concretament, que tinguessin 100 anys o més. Després de tants anys a casa Mercè, quines són les perspectives de futur? Estem en un futur incert perquè no sé la cosa com anirà. Jo, el juny de l'any que ve, faig els 65 anys i llavors, doncs clar, penso jubilar-me. Jo no sé el que passarà, si trobaré amb algú que m'ho pugui traspassar o si ho liquidarem tot i tancarem la botiga. I ja està. Han passat els anys i la història s'ha acabat, no? I després de tot això jo penso que, clar, si aquí l'Ajuntament o la gent no es preocupa una mica que la cosa funcioni, doncs les botigues petites jo crec que duraran molt poc, I un altre negoci dirigit per diferents generacions d'una mateixa família és la pastisseria Valls, coneguda amb el renom de Ca les Taronges. Fundada l'any 1901 per Pere Oller, en el decurs de la seva història ha canviat 3 vegades d'emplaçament, però sempre en el mateix carrer Sant Antoni. Des de llavors, 4 generacions de pastissers han anat fent les delícies dels vallencs amb dolços i pastisseria salada. Actualment són Roger Bellver i la seva mare Teresa Saltó qui continuen amb la tradició familiar. El Roger Bellver representa la 4a generació d'una nissaga de pastissers que l'any 1901 va fundar aquesta pastisseria, la pastisseria Valls. Des d'aleshores han passat un munt de històries, un munt de situacions. La pastisseria sempre ha estat ubicada al carrer Sant Antoni, però qui la va fundar? La va fundar el meu rebesavi, o l'àvia de la mare. El 1901, ell va anar a aprendre de pastisser a Perpinyà, i quan va venir aquí es va instal·lar al carrer Sant Antoni, el número 49, si no recordo malament, i es va posar una botiga que era de... En aquella època el que es feia molt era comestibles i llavors a partir d'aquí doncs coses dolces. Es feien xarops, es feien volados, es feien carquinyolis, coses, esclar, a l'època, que és el que hi havia en aquell moment, eren coses que es mantenien al temps. No és com avui en dia doncs, que treballaven nates i cremes que han d'estar en neveres. La pastisseria Valls sempre ha estat al carrer de Sant Antoni, però ha ocupat 3 locals diferents. Primerament va estar el que era la casa, diguem-ne, on també se vivia, els padrins. Després va passar al davant, quan el pare es va casar amb la meva mare, va passar al davant, en un local petitet també, on l'obrador precisament era en un 3è pis, imagineu-vos com era de dintre, i llavors l'any 76 va ser quan van venir cap aquí, a un local que tenim ara. Durant aquesta època hi ha hagut tot un... A veure, nosaltres hem anat canviant de lloc, però jo recordo de petit que cada entrada del carrer Sant Antoni era un establiment i que en qüestió de 15 anys cap aquí doncs això ha anat minvant molt. Ha anat tancant botigues i avui en dia si hi ha 15 o 16 establiments al carrer Sant Antoni fa prou, me sembla. Doncs precisament de la història, de l'evolució i dels orígens, l'historiador Francesc Murillo ens pot donar algunes pistes del que era abans al carrer de Sant Antoni.
Bé, el carrer Sant Antoni té un origen medieval. Inicialment era un camí, era l'antic camí que portava a Vilafranca, que creuava Valls i seguia en direcció a Vilafranca del Penedès i d'allí cap a Barcelona. Per això, inicialment el seu nom era el carrer de Vilafranca. És un nom que s'ha perdut completament, i amb el pas dels segles va anar canviant, i és a mitjans del segle XVI que aquest carrer es converteix en 3 carrers diferents, en diferents carrers. Un primer tram, que seria des del carrer de la Carnisseria fins al carrer del Mercat, conservava el nom de carrer de la Vilafranca. El següent tram, que anava des del carrer del Mercat fins al carrer de Sant Sebastià, rebia el nom de carrer de Sant Magí. Tot seguit venia al carrer de Sant Domènec, Sant Domingo, que anava fins al carrer Nou, i el darrer tram arribava fins a la plaça de Sant Francesc, i era el carrer de Sant Francesc. I bé, es manté amb aquesta estructura fins al segle XIX, que adopta el nom de carrer de Sant Antoni, pel fet que hi ha l'església de Sant Antoni, que bé, ja hi és des del segle XVIII, però és en aquell moment que l'unifiquen a mitjans del segle XIX i el converteixen amb el nom del carrer que té actualment. La Teresa i el Roger continuen apostant pel centre històric, pel carrer de Sant Antoni, per la continuïtat d'aquesta botiga? Sí, i tant. I esteu còmodes? Sí. La gent ja ens coneix, sap on som. Esperem que un dia o altre, a poc s'ho menys remuntarà altra vegada, costarà molt, però jo crec que s'ha de remuntar. Les idees estan posades per això, no? L'optimisme és fonamental. Sí, exacte. Continuem pel carrer de Sant Antoni, on hi fem la nostra darrera parada. Ho fem al forn de pa Pié, on des de fa més de 20 anys, en Francesc Pié i la Mercè González regenten l'establiment que ha anat passant de generació en generació durant moltes dècades. Som amb la Mercè González i el Francesc Pié, els qui dirigeixen aquest establiment, aquest forn de pa, des de l'any 1990, però la història ve de molt més enrere, oi que sí? Efectivament. Aquí van començar els meus pares a l'any 1960, que és quan van arrendar el local, i antigament encara hi ha hagut 2 o 3 o 4 generacions d'antics d'altra gent en aquest local. I nosaltres, el meu pare venia de Lió, que ja hi havia 2 generacions, i en veia la tercera, que estaven de forners. Sabem, però, Francesc, que aquí queden vestigis històrics que demostren que potser es feia pa des de l'any 1700. Sí, efectivament, aquí quan van desmuntar el forn vell, que deien el Moruno, van trobar una volta de pedra que és aguantava la paret mitjanera de 2 cases, i el forn es posava cap dins de l'altra casa a la volta. I se suposa que és bastant antic, de l'any 1700 o inclús abans i tot. Vosaltres sou dels comerciants que heu apostat de sempre per establir-vos aquí al centre històric. Quins avantatges i quins inconvenients hi trobeu? Apostem perquè som aquí de tota la vida, i avantatges, tenim una clientela ja fixa, i desavantatges potser perquè s'ha despoblat molt, el casc antic no hi ha tanta gent com hi havia. Abans hi havia parades d'autobusos aquí a la plaça de Sant Francesc, ara ja no n'hi ha, perquè tot va a parar a la parada d'autobusos, i la gent es movia més i venia més a comprar aquí a Valls, que ara ja no tant. Dels pobles ve gent, però no tant com venia abans, fa anys. I abans sí, es movia més la gent i venia més a Valls a comprar. Doncs precisament d'aquesta època que ens parla la Mercè ens donarà molts més detalls i ens recordarà les seves vivències viscudes en aquest barri, una veïna que ha viscut sempre al centre històric. És la Núria Rocamora Robuster. Era tan diferent, tot canviant moltíssim, perquè, no sé, la gent ens coneixíem, llavors hi havia, anaves pel carrer tant al de dia com a la nit, tranquil·lament, i ara tot això ja costa més
I després hi havia moltes botigues de tot, de queviures, de pastisseries, de panaderies, de carn. Bueno, sense moure't d'aquí, podies anar a comprar sortint de casa i estar mitja hora i tot arreu trobaves de tot. I en canvi ara doncs, ja ha marxat tot fora d'aquí, encara n'hi ha algunes que es van conservant, perquè aquí en aquest carrer hi havia hagut 5 panaderies, bueno, forns de pa, que en diem ara. Doncs dels 5 forns de pa ne queda un aquí al capdamunt i al capdavall, els 3 del mig ja són fora. Però molts van ser perquè a la casa hi havia, doncs, que ho seguien els fills o els gendres. I després, quan hi ha la jubilació, llavors també ja es van plegar. Teniu molts clients i molt fidels, però quines són les perspectives de futur? No gaire clares, perquè en el sentit de que tenim 2 filles i cap de les dues doncs, segueix el que nosaltres fem. Llavors, clar, no pots fer inversions ni pots tirar endavant. Vull dir que quan em toqui jubilar s'acabarà el forn Pia. Antiga Cala Rosa que deien, i clar, no podem fer res més. I és a més, la feina que és un ofici que té que agradar. Per molt que t'hi vulguis, si no t'agrada, no dures ni 4 dies que diem. Et té que sortir de dins, perquè és molt esclau. Treballar de nit, no tens, es pot dir, vida social, perquè clar, acabes al matí, quan tu vols sortir, la gent treballa, no veus a ningú, els caps de setmana canvies el ritme d'una nit a dormir de dia i pares boig. Jo en aquell moment són 28, 29 o 30 anys que ho porto fent i estic molt cansat. Però amb el suport de la Mercè sempre, eh? Sí, amb el suport de la dona i allò que tenim, les baralles, el que passa sempre, coses així, però bueno, ho anem superant, però últimament se fa pesat. Els anys els noten damunt i costa. Doncs acabem aquí el nostre recorregut pel centre històric. Ho farem amb una passejada molt interessant en la que ens acompanyarà Francesc Vinyes. Ell va néixer en aquest barri i va viure molts anys i coneix molts detalls de les botigues i de la gent que vivia al carrer de Sant Antoni. Som a la plaça de Sant Francesc, una de les principals entrades a la ciutat. Aquest era fa molts anys un dels centres neuràlgics de Valls. Aquí s'hi reunien els comerciants quan venien a comprar amb els seus carros i amb els seus cavalls. En aquesta plaça s'hi va fer gran Francesc Vinyes, un d'aquells vallencs de tota la vida. Què s'hi veia cap als anys 40-50 en aquesta plaça? En aquesta plaça s'hi veia molt de moviment perquè en totes les cases hi vivien, així com ara no n'hi havia al cap, abans hi havia moviment, perquè arribaven i entraven i sortien carros del de fora de la pagesia, que era l'únic que hi havia, perquè de cotxes ni un. Quan veia un cotxe, tothom se parava a veure com passava aquell cotxe. Però el que més eren carros, mules i gent que passava amunt i avall. I deixaven aquí els carros i els cavalls. Llavors, en temps de mercat, que era els dimecres, tota la vida hi visió els dimecres de mercat, aquí deixaven els carros, l'animal anaven a guardar en alguna casa que ja estava concertat, i llavors el que venia mercataire doncs anava pel poble a comprar, que agafava el carrer de Sant Antoni i trobava tot el que necessitava. Doncs ara, si et sembla, Francesc, anem a fer un recorregut pel carrer de Sant Antoni. El Francesc ens ha portat fins al lloc on anys enrere hi havia ultramarins Calpó. Per què era important aquest establiment, Francesc? Perquè a l'entrada del carrer ja convidava que tothom entrés aquí de seguida i la simpatia que tenien aquell matrimoni doncs ja tenia conquistada una clientela que sempre venien aquí, ja tenien el tracte fet, els hi guardaven coses i ells vivien d'aquesta manera. Era familiar, molt familiar. Fins quan va estar obert aquest establiment? Ui, això ja no ho sé. Jo diria que fins als anys 50, 55, 60, s'estava obert. I tu hi venies a comprar? De petit me feien venir a comprar el famós Texton, que era diguéssim, el caldo vegetal, com venen ara, la gallina blanca. Amb cubets? Sí, amb cubet. I si no, mira, a buscar anís, a buscar vi, a buscar de tot. I aquí hi havia la lleteria, on venien cada dia al vespre la gent a buscar la llet,
que la portaven d'una bequeria d'aquí, la portaven amb uns bidons i es posaven a despatxar. Això diari. Molt de temps? Sí, bastants anys, això va durar bastants anys, no et puc dir els anys exactes, però menys 30 anys. Aquesta és la casa pairal del fabricant de licors Miró, famós fabricant que tenia l'empresa, o sigui, els magatzems, allà on hi ha ara el Mercadona. Allà on hi ha el Mercadona, allò era uns grans naus, que era d'aquest senyor que es deia Miró, que tenien els licors allà. Aquest d'aquí és un dels trams del carrer de Sant Antoni que més ha canviat amb el pas dels anys. En Francesc ens pot explicar què hi havia en aquesta portalada. Mira, en aquesta portalada hi havia un arengader, que en deien a Cala Cabra. I més cap allà, de les portalades, també hi havia un pastisser, un panader o una fleca, que en deien a Cala Pellegrini. Som davant de la carnisseria de Cal Viola, un dels pocs establiments del carrer de Sant Antoni d'aquella època que encara queda obert. Cal Viola era una de les carnisseries que veníem a comprar tota la gent, doncs, de veïns, tots els veïns, i els que venien de fora venien a fer el paquet gros, els hi guardaven i au, cap a casa altra vegada els dimecres. Però Cal Viola tenia molta importància, moltíssima. Acabem el recorregut pel carrer de Sant Antoni davant de Ca Farinetes. La casa de Ca Farinetes és una de les més antigues del carrer de Sant Antoni i és popular perquè té la cara del famós bandoler La Pera. L'any 1992, la revista Cultura publicava un reportatge dedicat a les botigues amb més de 50 anys d'existència, moltes de les quals havien passat de generació en generació i s'havien convertit en el comerç de confiança per a molts ciutadans. La vitalitat comercial de Valls, el centre històric, s'ha debilitat amb el pas dels anys i avui, de les 82 botigues que citava la revista Cultura, una trentena han desaparegut o han canviat d'emplaçament.